Aina i avui us ensenyaré com fer una bota de bruixa. Primer retallem un tros de cartolina blanca i ara calquem la bota de la bruixa a la cartolina blanca. I ara retallem la bota. I ara començarem a decorar la bota. I aquí tenim el resultat de la bota de les bruixes. Espero que us hagi agradat. Adéu!